Terrassa, però de molt bona raça i molt bona música, nois? Estem aquí amb Cayo Malayo. Com esteu? Preparats per tocar l'acampada? Una mica nerviosos. Bueno, l'any passat ja ens vareu deleitar amb els vostres sons. Alguna sorpresa per enguany? Bueno, potser n'hi ha alguna, però no la direm, perquè si no, com que toquem a les 3, no ens vindran a veure, o sigui que... Un nou disc ple de col·laboracions. Evidentment que sí, evidentment és un disc increïble i realment sí que les col·laboracions sempre donen una mica de color en els discs i en aquest cas, vull dir, inconfusible acordió del Joan Garriga i bueno, els de l'Spirit Sound System que no els vam veure en directe però sí que ens va enviar els seus DJs scratchings, etc. Aristifaisei, què vol dir? Què vol dir? De fet vol dir home de... No. Home somali que menja pa per esmorzar. No vol dir això. Aristifaisei ve perquè abans, doncs, per inventar-nos les cançons hi posàvem una lletra així inventada, abans de fer la lletra final, i vam fer un himne i la lletra que hi havia deia com si fos una mena de CRG, però Aristifaisei i una lletra inventada i es va quedar així. Al final li vam posar lletra i es va quedar així. És com el nostre crit de guerra. I el nom del nou disc? El nom del nou disc és una mica donar-li les gràcies a les nostres mares i als nostres pares per haver-nos aguantat des de molt petits quan començàvem amb la música, de mamà vull una guitarra, mamà vull una trompeta, i llavors és una espècie d'agraïment, homenatge, que mai el son, no? A les mames i els papes i principalment a les mares, que és qui ens va aguantar 9 mesos en principi i en final a la seva panxa. Perquè tot el d'abans eren maquetes i aleshores és com un part, no? El primer part nostre, i li vam posar així qui ens va parir. Som com germans, de fet, que ens ha parit la mateixa mare tots. 2009, nou disc, 2010, nou cantant, 2011, què us espera? Molta feina. Nous temes, molt treball, canvi de xip, energia, oxigen, birres i molta festa, com sempre, no, Marqui? Tu què dius? Sí, jo crec que el 2011 serà el nostre any, vull dir, cada any diem el mateix per això, però... I de fet cada any és el nostre any. Sí, no, però mica en mica anem pujant una mica i mica en mica s'omple la pica i jo crec que aquest... Ladrador? Poco mordedor! No diguis blat fins que estigui el sac i ben lligat. No, però la nostra pretensió és que cada disc fem un salt una mica més amunt i de fet esperem que l'any que ve així sigui i es podem deleitar. En aquest cas, l'any que ve un altre cop l'acampada, suposo, no? Bueno, ja seran molts anys. Serà el quart any, no? La quarta ja, la quarta. Però bueno, vull dir que esperem que... Jo crec que els de l'apartat de premsa de l'acampada ja estan cansats de nosaltres. No és veritat, Ramon, saps que no. Com m'agrada que em diguis això. Molta sort per aquesta nit, segur que ho feu molt bé i estarem a l'altra banda aplaudint, animant, cridant... Cayo Malayo. Aristifaisei. Gràcies, nois. De res. Vagi bé.